Hola, em dic Maria Raval i us faré la presentació del meu practicum 2, el qual he fet en una residència de gent gran. A l'índex es mostra l'estructura d'aquesta presentació. Primer faré una explicació de la residència, la qual és el mateix centre que vaig fer el practicum 1. Parlaré també del seu marc teòric, dels instruments psicomètrics, de les activitats, el seguiment d'un cas, reflexions i autovaloració, les assignatures, el recull d'assignatures que he trobat més importants en aquest pràcticum i la bibliografia. La residència es diu Mas d'Anglí i es troba a Barcelona. És un edifici de 5.000 metres quadrats amb jardí de gran extensió. Realitza funcions de residència de llarga i curta durada i centre de dia. Acull a persones grans amb diferents nivells de discapacitat, persones amb suficient autonomia, persones que necessiten cadires de rodes, persones amb diversos nivells de deteriorament cognitiu. La residència disposa de 93 places. Totes les habitacions disposen de bany adaptat i de totes les mesures de confort i seguretat. A més, la cuina, bugaderia i servei de neteja és propi i els residents disposen de perruqueria, capella, audiovisuals, gimnàs, sala de jocs, activitats, solàrium, camp de petanca, minigolf i biblioteca. També ofereix als residents acompanyament i suport per a gestions externes, si és el cas. L'equip de la residència està format per metges gerontòlegs, fisioterapeutes, infermeres, gerocultors, psicòloga, terapeuta ocupacional, treballadores i educadors socials, quiromassatgista i logopeda. El meu rol a l'equip de treball ha estat realitzar activitats d'estimulació cognitiva i psicomotriu. La més ampla ha estat mitjançant un programa informàtic que es diu Stimulus i que es treballa mitjançant una tablet. La segona activitat ha estat fer una reminiscència mitjançant una relació intergeneracional. Puntualment també he col·laborat en altres activitats de ludoteràpia i manualitats. El marc teòric de la residència és l'experiencial humanista i d'atenció centrada en la persona. També he treballat el cognitiu constructivista i la psicologia positiva. Tot això m'ha ajudat a treballar els aspectes emocionals que construeixen el món personal de cada resident, millorar les seves fortaleses cognitives i emocionals, promoure l'envelliment actiu, és a dir, dur a terme interacció social revisant activitats productives i satisfactòries. Tot això dintre de la idea de la societat integradora de l'edat. Els instruments psicomètrics que utilitza la residència és el MEC-35 de Lobo et al., el test de Pfeiffer i Pfeiffer, el GDS de Yeshabash i el mètode d'avaluació de Reisberg, que és el GDS de Reisberg et al., més o conjuntament amb el MEC-35. Aquestes proves les realitza la psicòloga una vegada a l'any a cada resident. Pel que fa a les activitats, les habituals, és l'entrenament de la memòria operativa mitjançant dir les lletres de les paraules en ordre directe i invers, operacions aritmètiques mentals, recordar llistes de paraules, identificar objectes i persones, etc. També es treballa la psicomotricitat fina mitjançant la grafomotricitat i l'estimulació de l'atenció mitjançant tasques de cancel·lació de lletres. I mitjançant una tasca de lectura i comentari de la premsa diària es treballa l'atenció, la memòria, la percepció, les funcions executives, l'estimulació del llenguatge i la comprensió de textos. Les activitats
les activitats que jo he dut a terme són, com deia abans, mitjançant el programa Estímulus. Entre altres, l'estímulus ens permet fer activitats de càlcul, per exemple, des de sumes i restes fins a divisions. Sumes i restes seria el nivell més baix i les divisions el nivell més alt. Com es veu aquí a l'exemple, es tracta de, amb el dit, arrossegar aquestes xifres al seu lloc de final per així resoldre l'operació. Si el resultat, la zona de resultat, el resultat és correcte, el requadre s'il·lumina de color verd, si no, de color vermell, com mostra aquest exemple. La tasca d'atenció es tracta de tocar els cercles del color que va dient l'aplicació. Surt en text i també ho va dient mitjançant la paraula. La memòria de treball consisteix en que l'aplicació presenta un grup, un conjunt de formes geomètriques diferents i de diferents colors. Durant una estoneta s'esborra i després l'usuari l'ha de tornar a formar. L'aplicatiu dona una pista, que és aquesta imatge transparent, i aquesta quadrícula feta per puntets, que és la referència. També la memòria a llarg termini es treballa mitjançant una tasca de trobar parelles. A més ítems, més complexa és l'activitat. Els ítems poden ser personatges coneguts, personatges desconeguts, monuments, banderes, etc. Les funcions executives es treballen mitjançant aquesta activitat, que implica unes esferes de colors que es mouen. Quan l'esfera de color i el requadre és diferent, l'usuari ha de tocar. Si és igual, no ha de tocar. Els errors i els encerts, l'aplicació els assenyala amb sons diferents. El programa disposa de 10 nivells de dificultat, es pot programar el temps i ofereix més tipus d'activitats que aquestes que he dit, però ha estat necessari fer una tria en funció del temps i les circumstàncies. Els avantatges i desavantatges d'utilitzar estímulus són les següents. Avantatges: activa, conèixer i participar de les noves tecnologies, la qual cosa està en consonància a la idea de la societat integradora de l'edat. Millora la coordinació visuomotora, treballa la psicomotricitat fina, és una tablet amb pantalla tàctil, afavoreix la motivació pel seu caire lúdic, és divertit. I els desavantatges: el temps per resoldre les activitats generalment és insuficient i els exercicis de càlcul, si la resolució no és correcta, al primer intent el programa mostra la correcció i desapareix l'operació, la qual cosa implica que l'usuari pot sentir una mica de frustració al no poder acabar l'operació. L'activitat de reminiscència amb relació intergeneracional consisteix en converses, entrevistes individuals a un grup de residents. Aquestes entrevistes estaven basades en fets històrics, en esdeveniments històrics que els residents m'anaven comentant. L'objectiu és fer una anàlisi dels sentiments interioritzats, els quals influeixen en la percepció del present que tenen la gent gran, que tenen els residents. La relació intergeneracional implica generativitat, és a dir, millorar els interessos emocionals que formen part de les relacions interpersonals i socialització. L'activitat de reminiscència implica treballar memòria episòdica i claus de record i estudiar les distorsions autobiogràfiques que esmentava Bandoli i treballar conceptes de la psicologia social com poden ser la realitat com a construcció social i la identitat. El seguiment d'un cas
És el cas d'una dona de 80 anys, que amb marit i dos fills, que convivia amb un familiar amb una malaltia crònica. El nivell cultural i la vida laboral d'aquesta senyora estava en consonància, el context econòmic no tenia cap problema i les seves aficions són activitats relacionades amb les matemàtiques i temes culturals. La personalitat d'aquesta senyora té trets de ser extremadament rígida i molt exigent amb els altres i amb ella mateixa. Va ingressar a la residència fa menys d'un any a causa d'un postoperatori que impossibilitava la seva independència motriu. A l'ingrés presentava anosognòsia i tristesa reactiva i també psicopatologia aguda que es va tractar amb fàrmacs. Actualment ha recuperat motricitat, però continua sent dependent. L'avaluació ha estat el MEC-35 i el GDS de Reisberg. A partir de la puntuació 11 del MEC-35 i de la puntuació 5 del GDS de Reisberg, la situació de deteriorament cognitiu és moderat en termes generals. El diagnòstic multiaxial, aquí us presento, l'eix 1 seria un trastorn adaptatiu no especificat i un trastorn delirant tipus celotípic. L'eix 2 no n'hi ha diagnòstic, l'eix 3 la intervenció quirúrgica, l'eix 4 la convivència amb familiar malalt, que ja he comentat abans, i l'eix 5 la puntuació 51 a l'ingrés i 60 actual, la qual cosa vol dir que ha millorat. La hipòtesi explicativa i l'anàlisi funcional seria la confluència dels esdeveniments negatius, l'estat físic, deixar la seva llar, dependència total, canvi d'entorn social, etc. Aquesta confluència i els trets de personalitat trets, no trastorn, són l'origen de la tristesa reactiva i també possiblement de la nosognòsia. El trastorn delirant possiblement es va controlar amb la medicació o bé va ser un símptoma agut, ja que durant la teràpia que ha fet amb mi, jo en cap moment he observat cap conducta relacionada amb aquest trastorn. Els objectius terapèutics, millorar o mantenir l'estat cognitiu, aconseguir un estat corporamental estable, assolir una resposta correcta a les intervencions no farmacològiques per a neutralitzar els estats d'agitació i, per tant, optimitzar les relacions socials problemàtiques, pal·liar i minimitzar els trets de personalitat en relació a la rigidesa i la seva exigència i disminuir els episodis de tristesa reactiva. Per altra banda, entrenament de la coordinació visuomotora. Els tractaments, mitjançant l'atenció centrada a la persona, neutralitzar la inadaptació psicològica i millorar la percepció de les experiències, mitjançant estímulos, fer estimulació cognitiva, mitjançant la teràpia cognitiu-constructivista, assolir la interpretació adient dels èxits i els errors de les tasques amb l'estímulus i la teràpia farmacològica que va determinar el metge d'antipsicòtic atípic, que no és qüestió meva, però bé, l'esmento perquè tot és important. Els resultats obtinguts, neutralització de la rigidesa psicològica i de la tristesa reactiva, adaptació al nou entorn, millora en l'execució de les tasques amb l'estímulus i millora de la coordinació visuomotora. Les meves reflexions i autovaloració. Bé, repetir centre i tutor ha estat un avantatge, doncs estava ja integrada amb l'equip humà i a l'entorn i m'ha ofert la possibilitat de realitzar intervencions amb altres residents, amb altres estils cognitius i, per tant, millorar l'aprenentatge.
el meu aprenentatge. Les tasques que he realitzat han possibilitat millorar les meves habilitats, flexibilitat, capacitat d'adaptació, acceptació incondicional, empatia, escolta activa, especialment en el cas de les entrevistes per a la tasca de reminiscència, inspirar confiança i seguretat en mi mateixa i trobar nous mètodes de motivació, especialment en el cas d'estímulos. L'estil de tutorització m'ha permès desenvolupar les meves aportacions a les activitats de forma autònoma i crec que poder treballar l'estimulació cognitiva segons la forma habitual al primer practicum i aquest segon practicum les altres activitats mitjançant l'estímulus podrien ajudar o em podrien facilitar estructurar un article científic sobre aquesta comparativa. De fet, un article científic no, en si mateix no l'he fet, però bé, teòricament penso que sí, que podria servir. Pel que fa a les assignatures, penso que totes les assignatures del grau han estat necessàries i són interessants i importants, però per als practicums he fet un recull. Penso que les més importants són les tècniques d'intervenció i tractament psicològic, psicologia del desenvolupament 2, estimulació cognitiva, introducció a la psicologia social, especialment en el cas de l'activitat de reminiscència, introducció a psicopatologia d'adults, cognició i emoció, avaluació psicològica, psicologia de la memòria i ètica en psicologia, per suposat. Aquí us presento la bibliografia que he utilitzat per fer aquesta presentació. No és tota la de tot el practicum, sinó només la d'aquesta presentació, per si la voleu consultar o serveis d'ajut o de suport per alguna ocasió. Només resta agrair-vos la vostra atenció, agrair el suport a tot l'equip de tutors, consultors, professors i tècnics de la UOC. Demanar-vos perdó perquè el meu nivell de català no és excessivament alt, ja que la meva llengua materna és el castellà i parlar català em posa una miqueta nerviosa, però bé, era el meu repte fer el grau de psicologia a la UOC i fer-lo en català i bé, jo l'he intentat. Penso que la meva motivació intrínseca també ha estat aquesta i bé, vosaltres opinareu el resultat. Moltíssimes gràcies a tots i moltíssima sort per tothom.